I això ho veieu, perquè agafeu la famosa autopista A2, la que va l'antiga nacional, que l'estan desdoblant a Girona, i deu ser l'autopista que deu fer més quilòmetres per any, deu ser un rècord, perquè resulta que en 5 anys han fet 8 quilòmetres d'autovia. I aquest any resulta que el pressupost, els números de Foment encara són pitjors, perquè hi ha un 32% d'obra pública que no sortirà. Allò que dèiem, per què hem de tenir la canalla en barracons? Què han fet la nostra canalla? Si els tinguéssim en escoles dignes amb 2.000 milions ja estava, perquè hi tenim 20.000 alumnes amb 1.046 barracons. I un altre espoli que patim són les beques. Vosaltres heu sentit a parlar d'una cosa, un ente que es diu Tribunal Constitucional. Aquest Tribunal Constitucional ha fallat 3 vegades a favor que es traspassin les beques a les autonomies. I no es traspassen. Perquè l'estat espanyol no té per costum complir la llei, però amb què ens afecta? Els nostres alumnes representen el 17% de tots els alumnes espanyols, però amb beques només reben el 8%. Aquí està la trampa. I després a sobre les nostres empreses resulten perjudicades. Aquest estudi que va fer La Vanguardia resulta que les empreses catalanes amb una quota de mercat més gran d'empreses d'obra pública que, per exemple, comparat amb unes andaluses, no se sap per quin motiu, però l'estat espanyol els dona més obra que les catalanes. I aquí és una altra comparativa que diu que en 20 anys a la província de Madrid se li van fer 600 quilòmetres d'autovies i a la província de Barcelona se n'han fet 20. Si veieu com es va creixent la xarxa de Madrid a còpia dels anys i la de Barcelona queda igual. Això afecta molt durament a la nostra competitivitat, perquè les autovies hi passen persones i mercaderies. I això és bàsic per nosaltres. I aquí n'hi ha una altra també, la infraestructura ferroviària. Aquest és un fet que hauríem d'estar molt atents que no ens tornin a prendre el pèl, perquè la jugada és la següent. Nosaltres, aquí, que estem en aquesta banda d'aquí, el nostre creixement va ser gràcies a una decisió dels americans. Els americans, quan es va acabar la Segona Guerra Mundial, van dir: vull una autopista que vagi de Cádiz fins a Berlín. Doncs clar, el Franco en aquell moment no tenia diners i van dir: és igual, li deixarem els diners i que sigui de peatge. I la van fer per sobre la via Augusta, que ja l'havien fet els romans. La via Augusta va ser el gran desenvolupament i l'AP7, encara que sigui de peatge, ha sigut el gran desenvolupament de tota l'àrea mediterrània. I els americans ja havien recomanat al Franco que fes un tren també, paral·lel, i no s'ha fet mai. I ara n'estem parlant, que és el tren de l'eix mediterrani. Però la jugada a Madrid és la següent. Madrid va construir l'AVE Madrid-Sevilla, que l'ha allargat fins a Màlaga. Ha arribat Madrid-Barcelona, però un cop és a Saragossa, l'han tirat cap a Osca. La jugada és, cada dia passen per aquí 94 vaixells, perquè la mar Mediterrània en aquest moment ja és la mar que transporta més càrrega via marítima que l'altra banda del Pacífic. O sigui, tot el producte que ve del sud-est asiàtic, de la Índia, de la Xina, això, ja el mar Mediterrani s'ha convertit una altra vegada en el de transport més gran del món. Què vol fer Espanya? Descarregar les mercaderies als Algesires, fer per aquí, i volen fer un túnel per Canfranc que té 50 quilòmetres de fondària. La Unió Europea ha preguntat si l'estat espanyol està boig. Però ells faran la Y basca i empalmaran per Irún. Si fan això, els catalans ens han matat. I això és el que no hem de permetre, que nosaltres hem de fer la nostra, que és a l'eix mediterrani, perquè aquest serà el gran desenvolupament, perquè els ports forts seran València, Tarragona i Barcelona. Inclús ja han pressupostat el tram que va de Sagunt de Terol fins a Saragossa. O sigui, ells el que fan és obviar l'arc mediterrani. Fixeu-vos només un detall de costos. Si s'agafa Algesires, Madrid, Irún, Lió, resulta que són més quilòmetres, perquè són 2.200 quilòmetres, que si agafem l'eix mediterrani per arribar a Lió, que només són 1.700. El cost de portar 1.000 tones, passar-ho per Irún, val 94.000 euros. Passats per Barcelona val 70.000. Això és molt important. Poder per raó de costos i no polítics tindrem a l'eix mediterrani. I resulta que fer l'eix mediterrani, només el pas per Catalunya val 12.000 milions d'euros, la meitat de l'espoli fiscal d'un any.
Un altre greuge que hem de patir els catalans, i suposo que això també ho heu patit, són les herències. Quan se'ns mor un familiar, pel fet de viure a Catalunya,